Hola i benvinguts a Temps de Descompte, el programa d'esports de Berga Televisió. Continuem un dia més en el nostre espai per tal de donar-los a conèixer tota l'actualitat esportiva de la ciutat. Com és habitual, per tal de donar inici a aquest espai, anem a donar pas a la nostra entrevista. Avui ens acompanya Pere Blanco, regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Algemesí, i anem a aprofitar l'ocasió per tal de conèixer un poc més la seva funció de la seva regidoria i també les últimes informacions en matèria d'esport. Pere, benvinguda a Temps de Descompte. Moltes gràcies. Pere, en primer lloc, m'agradaria que ens explicares quina és la funció del regidor d'esports. Bueno, pues, en un ajuntament com el GMSI, en tantes possibilitats esportives com hi ha, pues és simplement coordinar un poc i intentar que tots ho tinguin el més fàcil possible, que la cosa funcione i que el públic puga també acudir a veure-ho. Però bàsicament facilitar la pràctica de l'esport a tot el món, tant als clubs com als particulars que vulguin utilitzar les instal·lacions per al seu compte, i sobretot entenc que des del punt de vista del poble, pues, fomentar l'esport, que sempre, com jo dic, sempre no té contraindicacions, vull dir, és algo que és bo, siga qual siga, la que siga l'edat i les condicions de cadascú. Això sí, cada un s'ha d'adaptar a unes circumstàncies, però vida sana és el primer objectiu per a tots. També, per supost, la competició i la possibilitat de que la gent tingui al seu abast pues, participar en aquell esport que més li agrade i que les instal·lacions estiguin adequades i puguen anar endavant en aquest sentit el millor possible. Aquesta legislatura és la primera en què estàs al capdavant de la regidoria d'esports. M'agradaria que en aquests 2 anys que portem de legislatura ens contaràs un poc que, en fi, que és el que s'ha estat fent en matèria esportiva. Bé, quan des del principi jo crec que l'objectiu de la regidoria no ha canviat perquè hagi canviat la legislatura. Està clar que l'objectiu és el mateix, vull dir, la pràctica de l'esport, facilitar-la i permetre-la i que la gent puga fer vida sana i esport en aquell cas que ho exigisca o que ho demande de competició, inclús d'èlit, és per a tots, vull dir, és algo genèric. El que sí que hem fet i duguem treballant en aquest tema també des de l'inici és intentar posar una pauta escrita que marqui el funcionament de les subvencions i de les ajudes per als clubs a l'hora de regular la col·laboració de l'Ajuntament en els clubs esportius i en els esportistes, d'una manera que estigui pautada, que no sigui algo aleatori, i en aquest sentit hem fet uns barems que s'han publicat i que el que estan intentant és això, regular per una banda com s'han de tramitar, com s'han de concedir, quines quanties corresponen en funció d'uns certs barems a tindre en compte, i això és està sent l'objectiu, que jo crec que sí que estem portant-lo endavant. En realitat, ara, i un poc adelantant-me a l'entrevista, en els 2 anys que ens queden hi ha un tema clar que volem posar en marxa, que és el del gestor esportiu, que col·labori a gestionar tot això i també permeta que des de la regidoria d'esports i de la cultura, que el tècnic és compartit, puga també obrir-se el ventall de treball al ampliar la gent responsable dels temes que va duent-los. I seguirem en aquest sentit i l'objectiu també és un poc intentar coordinar l'esport de base per a que qualsevol xiquet puga triar qualsevol tipus d'esport i puga dedicar-se a ell plenament. Estaràs d'acord amb mi que Algemesí és una ciutat molt esportista. Si entrem en la pàgina web de l'Ajuntament i mirem la secció d'esports, en l'apartat de clubs trobem més de 30 clubs diferents de moltes disciplines. Alguns d'ells sabem que són molt nombrosos, com pot ser el Racing d'Algemesí, el Club de Balonmano, el Club de Bàsquet. Què suposa per això per a una regidoria d'esports tindre tants clubs? És un goig. La veritat és que l'objectiu de la regidoria d'esports, com deia, ha de ser ixe, que la gent tinga un ventall el més ample possible de possibilitats de pràctica esportiva
i de nivells de pràctica esportiva per a que puga acollir-se al que més li apetisca o al que més li agrade. I això ho facilita molt, evidentment, tindré allí un club de futbol, de bàsquet, de handball, de tantes coses, perquè això són els que més gent tenen practicant-los, són els majoritaris també, per una altra banda, i és algo lògic, però hi ha moltes altres possibilitats, així està l'atletisme, està el piragüisme, està el tennis, vull dir, quant més clubs i més associacions en cada un dels esports n'hi hagi, o en tots els esports tinguem, més senzill és de gestionar el tema. La gent té la possibilitat d'anar a qualsevol d'ells i a través de qui estiga dirigint-los, pues, practicar-lo, incloure's en la seva organització i practicar-lo al nivell que li parega convenient. Això, des del punt de vista de la regidoria, és facilitar-nos molt el treball. Si intentarem incloure un esport que ara no tinga la possibilitat en el GMSI, pues seria molt difícil. Com localitzes algú que vulgui? Fins ara, i és l'avantatge, és la gent qui ens ofereix possibilitats i no para d'oferir-ne, d'ampliar-se en el tema, i és gestionar-ho i intentar facilitar-ho perquè totes aquestes possibilitats puguen anar endavant i estiguin obertes a que qualsevol pugui participar en elles. En aquest sentit, tantes agrupacions, com se'n gestiona el tema que comentaves abans, ja sigui subvencions o ajudes que puguem demanar a l'Ajuntament per tal de realitzar la seva pràctica, utilitzar instal·lacions o realitzar competicions. Sí, sí. Bueno, des del punt de vista de la regidoria i de l'Ajuntament, en realitat no només de la regidoria, sinó del poble, allò més bàsic és tindre instal·lacions que permeten la pràctica de tot tipus d'esports. Crec que el GMSI està ben dotat en aquest sentit, un poliesportiu meravellós, que a més, de fet, tenim constància que ve gent de fora també a practicar esport així, que és un senyal de que està en bones condicions, està a l'estadi, està al pavelló, vull dir, crec que gestionar les instal·lacions per a que la pràctica pugui ser el més majoritària possible, que tots tinguin cabuda en això, és un dels objectius. Perquè realment, si no n'hi hagueren a on practicar algun esport, evidentment no podria dur-se endavant. No? I després sí que és de veres que gestionar les ajudes, els diners no arriben per tot, ojalà tinguérem uns pressupostos que ens permeteren gestionar qualsevol cosa o subvencionar tot allò que se fa, i en aquest sentit pues, hi ha que regular el funcionament, regular com se decideix les quanties que s'adjudiquen en cada cas, també un poc en funció de barems de participants, d'objectius, de nivell de competició en la que s'està, i en això estem. Intentar que siga algo establert, que la gent quan comença la temporada, ahir estan les normes, de fet, enguany ja han fet la reunió en el Consell d'Esports per explicar els criteris, que pràcticament segueixen idèntics als de l'any passat, que ja modificarem en part, i la gent pot veure què és el que se valora de cara a concedir més ajudes per part de l'Ajuntament. I en aquesta adaptació estem, a aquest canvi que hem elaborat. Esta temporada bueno, podem destacar equips com el Recital GMSI, el Va de Bàsquet o el Club de Futbol Sala Bar Gol d'Oro, que bueno, han resultat campions de les seues respectives lligues. A més, el club de balonmano del GMSI també ha tingut una bona temporada, ha quedat tercer, inclús l'infantil ha passat a un sector nacional. Estos resultats, què suposen per a un regidor d'esports? Pues un verdader goig, perquè que ixe esport, això vol dir que aquests clubs estan funcionant correctament, que tenen esportistes en bon nivell, i que es permet quedar campions i ascendir en algun cas, com ha sigut en el Racing i el Va de Bàsquet, i
això és meravellós, vull dir, és l'objectiu. El que es pretén és que se practique el millor possible, que la gent siga capaç de millorar el seu rendiment en l'esport que està practicant, i quan estem parlant d'esports d'equip, és evident que hi ha d'haver una conjunció. Una persona que jugue molt bé a qualsevol esport dins d'un equip pues pot fer que els seus resultats milloren, però per a que realment sigui efectiu ha de ser un equip que treballa conjuntament, que sàpiga compensar les línies i que sàpiga dur-lo i coordinar-lo per part dels entrenadors i per part del club, i que siguin aquests resultats vol dir que està funcionant correctament el club com a tal i l'equip concret que ha aconseguit ascendir sobretot. Però, clar, quan un club com el Racing puja de categoria, vol dir que darrere té tot un treball de molta gent que potser no es veu, que no juga, que no, però que està ahí, de coordinació, de direcció, d'entrenadors i de més, i està funcionant correctament. L'objectiu és que això puga continuar en aquesta línia, per suposat, i que siga el millor resultat possible en tots els esports que s'estan practicant al poble, que són moltíssims, clar. Darrere dels grans clubs de la ciutat, com pot ser el Racing del Gemessí, el club de bàsquet o inclús el club de balonmano de Maristes, hi ha grans escoles esportives que al llarg de l'any agrupen a una quantitat important de xiquets. Com valores la importància d'aquestes escoles esportives? Jo crec que és fonamental. Des del punt de vista de la regidoria, és més important l'escola, la base de cada un dels equips que has nomenat, i de qualsevol altre, evidentment, que el primer equip. El primer equip és el resultat de tot un treball, que la gent s'introdueix primer en l'esport, va millorant i va pujant de categories, pujant d'edats, i arriba a formar part del primer equip, i que el primer equip tingui aquests resultats vol dir que tot això està funcionant. Des del punt de vista de la regidoria, és bàsic el foment de l'esport en la gent jove. Creguem que tota aquesta joventut estigui fent esport és molt positiu des de qualsevol punt de vista que se vulgui mirar. Per una banda, perquè és sa que facin esport, per una altra banda, perquè fer esport implica una dedicació, unes hores, un esforç d'anar a practicar-lo, que moltes vegades impedeix que estiguin en altres activitats menys sanes o menys, més de carrer, menys positives, diríem, física i mentalment. I, per una altra banda, moltes voltes, jo ho he viscut a Xina, en molts casos, els xiquets que estan fent esport s'han d'organitzar també millor en les seues activitats acadèmiques, diríem, perquè han d'aprofitar el temps. Tenen 2-3 dies d'entrenament entre setmana, un partit del cap de setmana, i això es lleva temps d'allò, i en realitat el que això pot suposar és que sàpiguen organitzar millor el temps i rendir més també en el que li dediquen acadèmicament als seus estudis. Això és positiu, se mire per on se mire. Per això l'objectiu nostre és més les escoles de base i el aconseguir que la gent jove s'incorpori a l'esport al que vulgui. Si és des dels equips majoritaris, també, allà és on està la majoria, i per això tenen el tiro que tenen, perquè és el que més se coneix, el que més se veu per la tele, o el que més... però en qualsevol, en realitat. L'atletisme i altres coses, el piragüisme, que no es veuen tant, és bo les escoles de base que tenen, que estan també ahí, i que encara que no siguin tan majoritàries, estan treballant d'ells i estan obrint un ventall i una possibilitat a la gent que no els agradeix això de poder anar als altres. Com dic sempre, l'esport no té contraindicacions, i en aquest sentit és positiu, es mire per on es mire. Hem destacat els equips majoritaris, però
També pensa que podem destacar ara mateix clubs que són minoritaris, però que també aquest últim any han obtingut bons resultats. És el cas de Majo Pellicer, que ha tingut bons resultats en paddle surf, xiquets del Club d'Atletisme, que també han obtingut recentment títols del Campionat de la Comunitat Valenciana en pèrtiga i en salt d'altura. També tenim persones destacades en el món del tennis i, en fi, en altres esports d'estos minoritaris. Valoramos un poc també la importància de destacar estos trofeus que estan portant a la ciutat d'Algemesí i estan donant a conèixer el nom de la ciutat en diferents campionats. Sí, la veritat és que en quasi qualsevol lloc es mire, com tu dies, n'hi ha premis, campionats d'Espanya inclús, ara han hagut uno de petanca, de fisioculturisme, és un resultat que només pot ser una satisfacció per al poble, per a l'Ajuntament i per a la regidoria, evidentment. I ahí estem, l'Escòter també ha aconseguit algun campió d'Espanya en piragüisme, en atletisme estan, com tu dius, fent-se també. Tot això és una base ideal per a obrir aquest ventall, com diem. No es pot demanar més, vull dir, en realitat l'Ajuntament no donem coll a valorar i a rebre tots els premis que els esportistes del nostre poble estan aconseguint. És boníssim. Això, per una altra banda, en algun cas ens crea problemes perquè el tenis taula, per exemple, té una escola de xiquets important que continua creixent, ha fet unes jornades de portes obertes el mes passat i està buscant també que la gent entre a un esport que sempre ha estat ahí, que en el Gemessí ha tingut tradició de sempre i això és positiu. Això ens crea problemes, perquè n'hi ha que buscar com coordines i com aconsegueixes els espais perquè la gent puga practicar el seu esport en les millors condicions possibles. I no sempre ho tenim, vull dir, no sempre tenim les possibilitats de trobar a on ubicar la pràctica de l'esport de manera correcta. Ahí estem. Crear problemes, però benvinguts siguen. En el sentit del que estava dient abans, que n'hi hagi molt d'esportista, pues, encara que siga per a crear problemes a la regidoria, en el sentit d'aconseguir dotar-los, pues, intentarem anar solucionant-los, que no sempre és fàcil, com dic, perquè la temporada econòmicament no és de les més bollants que hem tingut en l'Ajuntament i en altres administracions i bé, intentem solucionar-ho el millor possible coordinant coses i a veure si podem acudir a tot en les millors condicions possibles. El que s'estàs contant pues, és el que sol passar. Tants clubs, les instal·lacions són les que tenim, que estan molt bé, com hem comentat abans, però a vegades ens queden curtes per a tantes activitats, per a tants clubs i per a tantes necessitats que tenim. I hem pogut veure aquests últims anys pues, que a vegades es creen certs conflictes per l'ús de les instal·lacions. El nou pavelló cobert que està projectat, imagine que donarà un poc de solució i sortida a tots aquests clubs i aquests conflictes que n'hi ha per espai. Sí, jo confiem en que sí, evidentment, en la intenció del fer el pavelló annexe, que en realitat van enganxats a l'actual en el nou perquè puguen gestionar-se més fàcilment, en un accés conjunt, si se vol, o separat, quan interesse, i en una pista que permeta no només, com tenim en l'actual, una reglamentària a tots els nivells, tant de bàsquet com de handbol i futbol, sinó que en el nou pavelló, de través, aniran dues pistes de bàsquet que seran absolutament reglamentàries també i que, per tant, podran jugar-se dos partits oficials al mateix temps en el nou pavelló, a banda de la pista del que ja tenim ara. Això amplia molt el ventall de possibilitats. Crec que solucionarà problemes i n'hi ha que buscar la forma de que solucionés majors possibles. Com tu dius, en el pavelló actual, ara mateix està jugant-se entre setmana està de nit i prou tard perquè no hi ha prou hores per a tots els demandes que té.
Clar, hi ha un marge d'hores que la gent no pot utilitzar-les, a partir de les 5 de la vespre comença l'ús massiu i s'ha de coordinar. De fet, estem fent-ho a base de reunions trimestrals en tots els clubs que participen per a coordinar i si algun hueco se queda poder-lo cobrir en un altre. Això, mentre el nou pavelló no estiga, pues, haurà de seguir-se en aixina. Enguany entra també el club de futbol que tu mencionaves i això mos ha quedat. Però ahí està, estem fent l'esforç de que se coordinen. En realitat són ells qui ho fa. L'Ajuntament està un poc al cap per a comprovar que s'arriben a coses lògiques i de sentit comú per a tots. Crec que està aconseguint-se, això millorarà moltíssim en el nou pavelló quan estiga, i mentrestant doncs, no tindrem altra que seguir acoplant-nos ahí, inclús com s'ha fet en algun cas utilitzant pistes exteriors del poliesportiu i de més, mentre no se puga solucionar de l'altra forma. Canviant un poc de tema, algo que dona molta vida a la ciutat d'Algemesí són totes les competicions que els diferents clubs organitzen. Sobretot una, les que més destaquen són les que es practiquen en els carrers de la ciutat. En primer lloc, podem destacar les curses que organitza el Club Tortuga, com pot ser la Mitja Marató Samaruc o recentment la Volta a Peu Sant Onofre que hem viscut. Això que, contamos, com influeix en la vida diària de la ciutat d'Algemesí? El Club Tortuga és, jo crec que és un exemple, allà on vulguem posar-lo. És increïble, vull dir, lo bé que funcionen, lo disposats que estan sempre a col·laborar, no només en l'Ajuntament, sinó en qualsevol que ho demani. Vull dir, de fet, pràcticament totes les carreres que en Algemesí s'organitzen, ells n'organitzen unes quantes, que no cal ni dir-ho, l'èxit que ha sigut la Volta a Peu de Sant Onofre, hi han fet carreres des de 100 metres per Benjamins hasta els majors, els 10 quilòmetres que s'organitzen cada any. I és, com dia, una forma més d'introduir els xiquets en l'esport. Les seues són un èxit d'organització perquè tenen una pràctica tremenda d'organitzar-les tots els anys. Però és que no se limiten a organitzar les seues. Les que l'Ajuntament fa, que és l'Ajuntament qui les organitza, són ells també qui col·laboren amb nosaltres, qui fa les propostes del recorregut, els voluntaris per tot el recorregut dirigint a la gent perquè no hi hagi cap problema, i totes les associacions que demanen ajuda per a events benèfics que s'organitzen contínuament, tenen el Tortuga també ahí per a col·laborar. Jo crec que no es pot demanar més. És, com dic, un exemple, allà on vulgués posar-los, no crec que en algun lloc n'hi hauran que funcionen tan bé com ells, però jo crec que és immillorable, vull dir, en aquest sentit. I l'agraïment al Tortuga és continu. Sempre que em conviden a coses, estic en ells perquè és la forma de respondre a aquesta col·laboració tan gran que tenen en el poble i en nosaltres en concret, i estem encantats de tindre-los ahir. Sí. En aquest sentit, activitats com les curses populars de la Volta a Peu, la Sant Silvestre, les curses que organitzen per diferents associacions benèfiques, inclús també la volta en bici que també es realitza les fetges similars, que suposa veure tanta gent de diferents edats i condicions físiques practicar esport. Això imagina que per un regidor d'esport serà una satisfacció. Sí, sí, pel regidor d'esport i pel de sanitat, en realitat, perquè és el que dia, és a dir, n'hi ha qui li agrada practicar esport i fa esport serio, de pautat, controlat, perquè està fent uns esforços grans i això s'ha de fer estudis mèdics prèviament també, si ho comença de nou i controlar-los per a fer-los adequadament, però en quant a vida sana, és evident, que la gent que camina per tot el poble els veus contínuament, de matí i de nit, la ruta del colesterol, per la Xopera, per el Camí Nou, per l'ermita de Sant Onofre, cap al polígon, per allà on vaig, hi ha gent practicant. Això
per al regidor d'Esports i també per a la sanitat, com dic, perquè ara mateix en el centre de salut han començat a fer unes rutes a peu que han proposat per a gent major, que estan funcionant ja, que ens han demanat col·laboració a l'Ajuntament i anem a fer-la, anem a marcar la ruta que ells estan recorregant en senyalítica i en propostes d'exercicis en cada un d'ells per a aquesta gent, i entenem que és el millor que pot passar. Igual que se col·labora pues, en les ames de casa, en les activitats que ells plantegen, en els jubilats, en moltes altres coses que feren fa unes setmanes també l'exhibició de tai chi, de ball... Tot això és vida sana, com dic, i és un goig tindré tantes possibilitats per a tot el poble, en realitat. És l'objectiu, clar. Seguint també el tema de treure l'esport al carrer, també puc veure aquest últim any que el club de pilota valenciana del Xemesí és un club menuder, però que durant els últims anys està acollint una quantitat considerable de xiquets. Van poder veure en les activitats culturals de la Nova Muixeranga que realitzaren una partida professional amistosa al carrer Nou del Convent. Com valores, en fi, en primera part, aquesta partida que es va celebrar i també l'intent d'este club per tal de tornar a traure i donar-li importància a aquest esport que és tan nostre com és la pilota valenciana. Sí, el club de pilota ja fa temps que està treballant en el sentit, i ahir es veu el resultat, vull dir, això te poses i no ix. Requereix un temps de dedicació, requereix un esforç i requereix gent que se dediqui a ell per a poder després arribar a aquestes consecucions. Vull dir, i efectivament, com esteu dient, hi ha un grup gran de xiquets que estan començant la pilota, que estan anant al mini trinquet i que estan utilitzant-lo molt més del que s'utilitzava, fins al punt que estem plantejant-nos, estem ja en el projecte per a adaptar-lo, per a millorar-lo, perquè necessita també alguna millora per al pas dels anys i la poca utilització que ha tingut en algun moment. Ojalà que... No, ojalà no, jo dono per fet que ells ja estan funcionant i que van aconseguir una escola significativa, vull dir, en número de gent, en hores de pràctica i en objectius a llarg plaç. És el que parlàvem dels altres, vull dir, això ve de tot el treball que està fent-se. Efectivament, crec que estan treballant molt bé. La mostra del carrer Nou del Convent va ser un exemple, però en el mini trinquet pràcticament totes les vesperes estan jugant allí i n'hi ha molts xiquets i això farà que el club continuï endavant i que ens posi a nosaltres en el problema d'adaptar-lo i el millor possible, no només recuperar-lo perquè estigui en les millors condicions per a la pràctica, sinó intentar també fer alguna cosa més per la pilota i adaptant també l'entrada, que és, ojalà que ens arriben, estem pendents d'unes subvencions que ja s'han convocat per a no només millorar el que ja teníem previst en els pressupostos, sinó fer alguna cosa més, augmentar les possibilitats de treball d'ells i de tots els xiquets que estan entrant en el club perquè se senten atrets per el xoc de pilota, que ojalà que s'assente no només en el Xemesí, sinó al llarg de tot el País Valencià, que està fent-se de fet i que tornem a l'esplendor que ha tingut en altres anys. Això encara queda recorregut, però estem en el camí, jo crec. En aquest sentit, el club sempre demanda un trinquet gran, no un mini trinquet. Valorant totes les instal·lacions que tenim en la ciutat, ja com és poliesportiu, estadi municipal, velòdrom, piscina municipal, no sé si n'hi ha plantejat donar cabuda a, en fi, ampliar les instal·lacions. Estem treballant en aquest sentit. Vull dir, lo del mini trinquet és imprescindible, com a mínim, la rehabilitació per a que estigui en bones condicions. Però, ja dic, com dic, aspirem a fer alguna cosa més que això. Sí que estem en un punt en el que hi ha coses que requereixen millora. El camp de gespa artificial del poliesportiu necessita ja
una reparació perquè ja té uns anys i, a més, ha tingut un ús intensíssim i se nota en ell. Ojalà que... la intenció seria que un guany haguera pogut ser. No és fàcil, a les altures que estem, que ja siga possible, però estem pendents encara de la convocatòria d'alguna ajuda per part de la Diputació que ha dit que estan estudiant i que intentaríem acollir-nos perquè ho necessita. En l'estadi també estem plantejant-nos ampliar els vestidors per a que puguen els partits anar contínuament un darrere l'altre i no estar pendents de que acabi un perquè no hi ha prou. El velòdrom està ahí, que està en relativament bones condicions, però també requeriria alguna cosa. Ara mateix estem ja de camí a asfaltar una de les dues pistes que hi ha en el Bernat Guinovart per a que siguin més útils, perquè ara mateix són de terra i embruten moltíssim i això fa que no s'utilitzin tot el que se podria. I, bueno, i estem intentant millorar en aquest sentit en tots els aspectes que ens plantegen, perquè suggerències ens arriben per tots els costats, clar, i anem arribant on podem. Ojalà que puguem incrementar això. Estem pendents també un poc de què passa en el romanent de l'any passat, perquè mentre no s'aproven els pressupostos de l'Estat no sabem de quina part disposem, i valorant totes aquestes coses és un poc on estem. Pues Pere, fins ací la nostra entrevista. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres i tornar-nos a conèixer tanta informació des de la teua regidoria d'Esports. Gràcies a vosaltres. Ojalà que en aquests temps que queden vagin concretant-se totes aquestes coses que tenim de camí i continuï millorant la possibilitat de practicar esport per part de tots. Bé, fins ací la entrevista de Pere Blanco. Test de descompte continua, no se'n vagin. A continuació els deixem a les notícies més recents. El Club Ciclista d'Algemesí va celebrar la competició cadet de ciclisme Trofeu Sant Onofre, en la que van participar 31 ciclistes que van recórrer un total de 62 quilòmetres al circuit situat al Parc Bernat Guinovart i el barri del Pla. Prop de les 5 de la vesprada, els ciclistes participants es van reunir en les immediacions de la línia de sortida situada al carrer Sant Nicolau de Bari. Finalment, amb un temps d'1 hora i 38 minuts, va entrar en meta Guillem Fuentes, del grup esportiu Llopis, guanyador d'esta prova, seguit per Javier Grau, del Jiménez Ganga, i en tercer lloc, Gerard Montoro. En la classificació per equips, la primera posició va ser per al grup esportiu Llopis i la primera posició en les metes volants va ser per a José Cerdà, del Jiménez Ganga. Amb motiu del 40 aniversari de la fundació del Club de Bàsquet d'Algemesí, es va celebrar un campionat de bàsquet de la categoria Veterans al pavelló 9 d'octubre. Més d'un centenar de persones, entre jugadors, familiars i membres de l'organització, van omplir el pavelló 9 d'octubre al llarg de tot un matí per tal de gaudir d'una jornada de bàsquet que va reunir a amics i companys de diferents localitats. Este torneig de veterans va estar composat per un total de 8 equips, tots ells de la categoria veterans, i es van enfrontar uns altres i finalment la formació d'Almussafes es van proclamar campions del primer trofeu de veterans del Club de Bàsquet d'Algemesí. L'Scooter Club d'Algemesí ha celebrat la 57a davallada del Xúquer Trofeu Sant Onofre, en el que va reunir a més d'un centenar de palistes de totes les edats de 7 clubs diferents. Al llarg de tot el dia, a l'hangar de l'Scooter Club, al riu Xúquer, es van disputar les diferents proves de totes les categories, que van reunir a palistes benjamins, infantils, cadets, alevins i juvenils, i per altre lloc també es van disputar les categories adultes de sub-23, sènior i veterans. En la classificació per equips, la primera posició va ser per a l'agrupació de Silla amb 997 punts, que van aconseguir per 14 medalles d'or, 8 de plata i 8 de bronze, sumant un total de 30 podis. Seguint el club de Silla i en segona posició per clubs, va acabar l'Scooter Club d'Algemesí sumant un total de 606 punts per aconseguir 4 medalles d'or, 7 de plata i 4 de bronze, fent així un total de 15 podis. El club de futbol
futbol sala Bar Gol de Oro va celebrar el passat cap de setmana un torneig de 12 hores de futbol en el que van acollir a prop d'un centenar de persones a les instal·lacions del pavelló d'octubre. Un total de 12 equips es van inscriure en este torneig, de forma que en un principi es van dividir en 3 grups de 4 equips per a disputar la fase de lliga per tal de donar pas tot seguit a les fases d'eliminatòria. A les semifinals van sortir guanyadors l'equip Piponazo i el Mr. Coach, que posteriorment van celebrar la gran final. D'esta manera, l'equip Mr. Coach es va proclamar campió amb un trofeu i 300 euros. Així, l'equip Piponazo va ser el subcampió amb un trofeu i un premi de 100 euros. El nostre espai de Des de Descompte arriba a la fi. Per tal d'acomiadar-nos, es deixem amb un reportatge de la 33 edició de la Volta a Peu Sant Onofre d'Algemesí, que es va celebrar el passat cap de setmana. Amb l'arribada de la fira a la ciutat d'Algemesí i la celebració de les festes de Sant Onofre, el Club Tortuga d'Algemesí, fidel a les seues costums, ha organitzat un any més la tradicional cursa Volta a Peu Sant Onofre, en la que este any ha acollit a prop d'un miler de corredors de diferents punts de la comarca. La Volta a Peu Sant Onofre és una cursa competitiva que forma part del circuit de la Ribera. Esta cursa té un total de 10 quilòmetres de distància i fa un recorregut en la seva major part urbà, fent dues voltes a un circuit de 5 quilòmetres. Aquest any, la veritat, és la 33a edició de la Volta a Peu Sant Onofre i doncs, com any tras any, la veritat és que esta carrera és un dia un referent de la Ribera i és un èxit de participació. Avui han eixit ara vora 900 corredors, concretament 895 que anaven inscrits i per al Club Tortuga doncs, és un orgull doncs, que en la Ribera sigui la carrera que més multitudinària que n'hi ha. Ja a les 6 de la vesprada, en les immediacions de la plaça del Mercat, lloc on es troba la línia de sortida i meta, es van celebrar una sèrie de curses de categories, des d'infantils, alevins, benjamins, cadets i juvenils, en les que van participar més de 400 joves. Aquest també doncs, han sigut 4-6 xiquets, també la veritat és que un èxit també, xiquets, la veritat és que se m'han molt contents perquè les categories no són competitives i s'enduen tots el mateix, una medalla en el seu berenar, en la seva beguda, i la veritat és que jo xiquets estic veient molt, molt contents i jo crec que avui en dia prima més que tots tinguin el mateix, que n'hi haguin diferències de que guanyi un o guanyi l'altre i això, tots seran tots contents en el mateix regal i penso que tenen que tenir molt bona imatge del poble del Chimesí i concretament de la volta a peu. A mesura que s'aproximaven les 7 de la vesprada a la plaça del Mercat i en els seus voltants, es va començar a omplir de prop de 1.000 participants per tal de començar a fer els exercicis de calfament previs a la cursa. Esta cursa, en les seues 33 edicions, ja és un clàssic tant per als corredors algemesinencs com als de les poblacions veïnes. A més, les característiques d'aquest circuit fa que els assistents gaudisquen d'una carrera ràpida i en un entorn majoritàriament urbà. Este recorregut, la veritat és que és molt ràpid, és un recorregut totalment pla, totalment pla. L'horatge avui pareix que faig un poquet d'humitat, però bueno, no peta el sol, és totalment pla, dos voltes de 5 quilòmetres, i la veritat és que és un circuit molt, molt ràpid, és un circuit on s'ha fet molt bones marques. Avui pues, estarem alrededor de 3:30, 3:25 els primers. Puntuals a les 7 de la vesprada es va donar la sortida a esta cursa i els quasi 1.000 corredors van començar a córrer a través del carrer de la plaça del Mercat i el carrer Acadèmic Segura. D'esta manera, els participants d'esta cursa van recórrer dues vegades el circuit de 5 quilòmetres, recorregant els carrers de la ciutat on veïns i veïnes de la ciutat aprofitaven l'ocasió per tal d'animar els atletes. Després de 32 minuts i 43 segons, Rubén Crespo Romero del club Crespo Crono Runners va creuar la línia de meta proclamant-se així guanyador absolut de la 33a edició de la Volta a Peu Sant Onofre d'Algemesí. Bueno, la carrera del Gemití sempre és una típica dels carrers que mai pots faltar sense vindre i la veritat que feia una miqueta de calor però ha sigut una bona carrera, una bona carrera. I res, la eixida ha sigut lenta, estava en un grup de 3-4 persones i de cop a repent Josep ha canviat el ritme molt, molt brutal, ha posat un ritme frenètic i s'hem escapat ell i jo. I a partir del 4, no sé si perquè està fent el ramadan, que jo crec que sí, li ha passat factura i s'ha parat i m'he quedat a soles i he continuat jo a soles tota la carrera i res, fins a arribar a la meta. La veritat que
he patit un poquet perquè la calor feia mella, però bueno, ha sigut molt divertit i a tot el món li recomano vindre, sí, la veritat. I res, molt content, la veritat, molt content de guanyar la primera vegada així en el GMSI. En l'apartat femení, la primera posició va ser per a Lucía Alberola, també del Crespo Chrono Runners, que va fer un temps de 40 minuts i de 9 segons. Pues la veritat que m'ha vist millor de lo que em pensava, perquè és la primera volta que la faig, no coneixia el recorregut, m'havien comentat els meus companys del club més o menys com era, que eren pegar dos voltetes i tal, però fins que no la fas no saps. I la veritat que bones sensacions, se m'ha fet prou amena, prou divertida i per a repetir. D'esta manera, les primeres posicions van ser per a l'equip d'Alcira Crespo Chrono Runners, equip que en estos moments lluita per títol al circuit de la Ribera. Mira, portem dos anys, més o menys, des que vam formar el club, i res, estem ahí disputant el circuit de la Ribera, l'Albufera, el Divina Pastora de València, però sempre amb l'objectiu de divertir-se, passar-ho bé i fer esport. I la veritat que el circuit de la Ribera és un circuit on tenim dipositades totes les nostres il·lusions. A veure si podem al final proclamar-nos campió del circuit, com l'any passat. Serà dur perquè n'hi ha molts clubs amb molta qualitat, com el Caixa Rural i Riqui Esportiu, però bueno, anem a intentar fer tot el possible i sempre la mateixa idea de disfrutar i passar-ho bé. Sí. Parlamos un poc d'este club. Pues este club està format per gent majoritàriament d'Alcira i del GMSI. Jo, per exemple, soc de Cullera, però com soc assidua a les carreres i tal, sempre veia, pues, els altres anys, sempre veia molt bon ambient en el club i tal, i sempre, pues, este any em va cridar l'atenció i vaig dir, pues, vaig a provar, perquè jo sempre he entrenat per lliure, no solia estar en cap club, i la veritat que bé, o sea, n'hi ha dies, encara que t'agrada aquest esport, n'hi ha dies que no t'apeteix gens entrenar i la veritat que els companys, pues, t'ajuden molt i te motiven, i la veritat que molt bé. N'hi ha dies que quedem per a entrenar i uns en altres ens motivem i la veritat que molt bé. Estic molt contenta en el club. Per altre lloc, el primer algemesinenc que en fer la seva entrada en meta va ser José Tortajada Castell, del club Caixa Rural, que va fer un temps de 34 minuts i 59 segons. Va ser el sisè a la classificació general i primer en la categoria de veterans A. La carrera és molt bonica perquè, a part de córrer el poble, al ser una carrera que és molt urbana, sempre hi ha molta gent en el corregut i t'anima molt i se fa molta mena. Molta espenta per la gent que m'animava molt. I això, em patia molt perquè avui feia molta calor i molta humitat, però bé, al final ha sigut una carrera bonica, molt bonica. En l'apartat femení, Anna Monsó va ser la primera algemesinenca en creuar la línia de meta amb un temps de 40 minuts i 43 segons. Així doncs, Anna va ser la segona dona en la classificació general i la primera classificada en la categoria femenina veterans A. Bueno, pues la veritat que la carrera esta de Sant Onofre és un clàssic, sempre molt animada i són dos voltes, se fa dura perquè sol fer calor i bueno, m'ha resultat més dura, però bueno, el que dic sempre, no correr en el poble és un plaer, molta animació i tenia la primera pro, però no ha pogut ser i bueno, satisfeta de ser la segona primera local i bueno, molt ben organitzada, els companys del Tortuga, la veritat que sempre se treballa molt esta cursa i la veritat que disfruta i contenta. Amb esta cursa són ja 33 les edicions que Club Tortuga d'Algemesí organitza esta prova. 33 anys són molts i és per això que l'experiència al front d'este event fa que els corredors valoren la seva organització i al mateix temps siga un referent per als participants d'altres localitats. Sí, bueno, pues la veritat que el club se consolida com a un club de la zona de la Ribera de renom, conegut, que té molts membres. La veritat que n'hi ha molt bon rotllo i bueno, ells diuen que són com una gran família i la veritat que se volquen molt en este event. L'organització impecable, sempre el detall de la flor per a les xiques i molt bé, molt bé. Sí, la veritat que comparat en altres zones que estan propet, a mi em pareix que és una carrera que té molta més animació, perquè passa més per el que és la zona local. En les altres sempre tiren per el terme, per zona de tarongers, i acabes anant com molt solitària i així, doncs, bueno, passes per moltes terrassetes on hi ha molta gent animant i sempre t'estàs més resguardat i n'hi ha un bon ambient. En esta cursa van participar els corredors del Caixa Rural d'Algemesí.
Este és un club format per corredors de la ciutat i que participen en les curses que formen part del circuit de la Ribera. I any rere any lluiten per tal d'aconseguir el títol de campions d'este circuit. És per aquest motiu que en aquesta cursa van poder veure a molts corredors d'esta agrupació i estos van ser els seus resultats. Bé, m'ha trobat bé, el que passa és que fa molt pesat perquè són 10 quilòmetres i la veritat és que fa calor en este poble sempre. Ja, esta carrera, com sempre, molt bé, és una carrera en la que sol vindre molta gent. Jo antes la disputava quan era sènior, inclús crec que l'ha guanyat en dues o tres ocasions. Ara pues, bueno, la veig des de la barrera, ja un poc més arrere, des de la perspectiva ja de veterans, ja pues, un poquet a disfrutar-la un poc més, encara que avui no l'ha disfrutat molt perquè l'ha patit, però bueno, bé, és una carrera molt ben organitzada i bueno, de les clàssiques d'estiu. Amb els resultats obtinguts en esta cursa, el Club Caixa Rural segueix lluitant per tal d'aconseguir els primers jocs en el circuit de la Ribera. Bueno, pues per lo que puc veure jo, perquè no anava un poquet arrere, jo anava, avui anava un poquet més espaiet, ha quedat prou bé. Segons he vist, pues, este Tortajada ha quedat molt bé, ha quedat els 5 primers, crec, el primer veterà. I, bueno, i la resta de l'equip, pues, molt bé, en la tònica d'ells, entre els primers. Jo crec que és possible que hagin quedat primer per equip, potser primer o segon, no sé, no ho tinc clar, però bueno, bé, ha quedat molt bé, molt bé. Home, ara mateix ho tenim complicat, perquè l'equip de Crespo, este Chrono Runner, és prou potent i ens està donant molta feina, però bueno, estem ahí davant, encara estem entre els tres primers i confiem en que remuntem un poquet ara de cara a l'estiu. Enguany ens està costant una miqueta més perquè els altres equips s'han reforçat un munt i estem ahí peleant, però estem en la lluita. Sempre estem ahí segons, tercers, primers, estem ahí intentant veure donant guerra. La veritat és que nosaltres som del CMSI, la majoria, i representem el nostre poble i ens ho passem molt bé perquè entrenem tots junts i està molt bé. A mesura que anava transcorrent la vesprada, els participants d'esta cursa van creuant la línia de meta i la plaça del Mercat van poder gaudir del merescut descans. Una vegada l'últim corredor havia creuat la línia de meta, es va fer l'entrega dels trofeus on va estar present Pere Blanco, regidor d'Esports de la ciutat d'Algemesí. Impressionant, la veritat, la participació, l'organització del Tortugas, la col·laboració de tot el poble en l'acte, immillorable, no es pot demanar més. Ha sigut encantador començar en els prebenjamins, en els benjamins infantils, estimulant-los a practicar l'esport, que jo crec que ha de ser un objectiu de l'Ajuntament, per supost, de la regidoria d'Esports en concret, però en realitat de tots, en tots, perquè és algo que no té contrapartida, no té contraindicacions, i portar-los a fer qualsevol tipus d'esport és positiu. Per altra banda, l'organització de Tortugas, després de 33 anys fent-la, se nota l'experiència, el bé que treballen, la quantitat immensa de voluntaris que tenen, que col·laboren ells per poder fer el recorregut, per marcar-lo, absolutament per a tot. Crec que no els podem demanar més, sincerament, i és una festa, el Chemesí és una festa, tindré el carrer ple de gent fent esport, animant-lo i portant els xiquets a córrer. Sí, és importantíssim, la experiència i els anys que porta també duen això, la gent el coneix, la carrera de la Volta a Peu de Sant Onofre és coneguda en tota la comarca i això se nota, del Cira, del Xiner, de tots els parts. I, sincerament, és d'agrair també. És una resposta a tot això que estàvem comentant abans, vull dir, a lo ben organitzada que està i a gust que se senten en el recorregut per dins del poble i en part per fora també, vull dir, per la xopera, i la gent respon, clar, vindré a coses que estan ben muntades, és un plaer. La gent que està correguent venen encantats del tracte i de com funciona tot. Amb l'entrega dels diferents trofeus als guanyadors de totes les categories, es va finalitzar la 33a edició de la Volta a Peu Sant Onofre d'Algemesí. It's been a long day.
about you, friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all.